molt contenta. I cada mes sapiguem que ve, ja vindré a treure els cèntims aquí i si n'haig de posar també els puc venir a posar, no? Falta. Perquè ens hem de desplaçar i així ho tenim aquí mateix i mira, s'estuviem alguna cosa, d'anar a Olot o a Besalú. Satisfacció d'en Jaume de Llierca per la posada en marxa de la banca mòbil. Es tracta d'una mena de camió que farà parada al poble cada 15 dies durant una hora i mitja i permetrà, entre d'altres, fer gestions bancàries o treure diners. El seu alcalde, Jordi Cargol, explica que des del 2019 s'havien quedat sense caixer i celebra que la Generalitat hagi trobat una solució provisional a la falta d'aquest servei essencial. El servei de banca mòbil s'ha posat en marxa també a 10 municipis més de la Garrotxa. Realment, des de l'any 2019 vam quedar sense cap caixer automàtic aquí al nostre municipi i, per tant, doncs, els covins i veïnes doncs, cada 15 dies doncs, disposen d'aquest servei, encara que sigui doncs, durant una hora i quart cada vegada que venen, doncs, almenys és un servei que poden tenir, per tant, és d'agrair. Hola, què tal? Bona nit. Benvinguts a les notícies. Aquest dilluns parlarem també del carrer Mulleres d'Olot, que comença les obres per col·locar-hi arbrat. Serà una filera d'arbres i enjardinat a tota la vorera del costat de l'Hospital Vell, entre la plaça Mercat i la plaça Clarà. Les obres duraran fins a finals de novembre i hi haurà algunes modificacions de trànsit i la parada del TPO. I hem anat també a l'última de les sessions de l'Olot.doc per fer balanç. La cinquena edició del festival tanca amb una assistència total de més de 2.000 escolars. I en esports, l'Olot aconsegueix la seva segona victòria consecutiva. Els garrotxins han guanyat a Eivissa amb un golaç de Pau Salvans i un treball impecable de tot l'equip. Van superar un rival directe que tenia els mateixos punts i van treure el cap de la zona de descens. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. Satisfacció entre els veïns de Sant Jaume de Llierca amb la posada en funcionament de la banca mòbil. Des de fa més de 4 anys, aquest poble garrotxí s'havia quedat sense caixer i des de l'Ajuntament celebren que la Generalitat hagi trobat una solució provisional a la falta d'aquest servei essencial. Aquests caixers mòbils ja estan en marxa en 10 municipis de la Garrotxa. A Sant Jaume de Llierca feia una mica més de 4 anys que no tenien caixer on poder anar a treure diners. La pèrdua d'aquest servei bàsic va coincidir pràcticament amb l'inici de la pandèmia. Fins i tot des de l'Ajuntament es van plantejar fer venir una entitat pagant perquè pogués oferir el servei i facilitar el dia a dia als veïns. Des d'aquest mes, però, ja disposen del caixer mòbil que la Generalitat ha posat a disposició a nombrosos pobles d'arreu de Catalunya. Segurament que no és el servei que necessitem per sempre, que si hi hagi un servei, doncs, permanent sempre que doncs, un caixer fixe, però sí que és un servei d'agrair doncs, que hi sigui, no? Perquè realment des de l'any 2019 vam quedar sense cap caixer automàtic aquí al nostre municipi i per tant doncs, els covins i veïnes doncs, cada 15 dies doncs, disposin d'aquest servei, encara que sigui doncs, durant una hora i quart cada vegada que venen, doncs, almenys és un servei que poden tenir, per tant és d'agrair. Durant el primer dia de caixer mòbil al poble es van esvair alguns dubtes, un d'ells la seguretat, i és que el mateix servei porta una persona a fer tasques de control. Cada 15 dies vindrà un camió de CaixaBank o de Caixa d'Enginyers. Que tingui doncs, els diners amb aquestes entitats, doncs, evidentment, tema de comissions, en principi, doncs, seran les mateixes condicions que té amb el banc, amb l'entitat, però, evidentment, doncs, les persones que tenen altres entitats que no siguin aquestes dues, doncs, evidentment, el tema de les comissions suposo que els continuarà doncs, aplicant aquestes comissions. Per tant, això és un servei que hi ha dues entitats bancàries i que aplicaran les comissions que hagin d'aplicar. Per a molts veïns de Sant Jaume han estat una mica més de 4 anys d'haver de fer gincames per anar a treure diners. Ara, però, celebren que tinguin aquest servei provisional i que almenys puguin anar a recollir els diners ben a prop de casa. Molt contenta, perquè jo no podia anar mai a Olot i sempre havia d'anar a marejar l'un o l'altre que m'hi portés. Molt contenta. I cada mes sapiguem que ve, ja vindré a treure els cèntims aquí i si n'haig de posar també els puc venir a posar, no? Com ara jo, que haig d'agafar la teixa per anar a Olot, si no puc pujar ni aquell escaló. Tinc 84 anys, eh? No és pas allò de tenir 10 dies. Perquè ens hem de desplaçar i així ho tenim aquí mateix i mira, s'estuviem alguna cosa, d'anar a Olot o a Besalú. Però jo crec que per la gent gran això els irà perfecte, el que no tingui cotxe.
D'alguna manera, des de l'Ajuntament es mostren satisfets que les seves queixes servissin perquè les administracions superiors trobessin una solució a aquest problema. I nosaltres vam ser pioners en aquest sentit. Fins i tot va arribar una proposta al Parlament de Catalunya, una proposta de llei, amb el conseller Giró en el seu moment, d'intentar donar solució a aquests pobles que estem amb exclusió financera. Jo penso que ha servit. Ha servit la nostra crida, la nostra manifestació, i ha servit per això, no? Perquè en aquest moment la Generalitat se'n donés compte de que no pot ser que hi hagi més de 500 municipis a tot el país que estan en aquesta situació com la nostra. El servei de banca mòbil també s'ha posat en marxa aquests dies a la vall de Bianya, Ridaura, Montagut i Oix, Tortellà, Argelaguer, Maià de Montcal, Sales de Llierca, Mieres i Sant Aniol de Finestres. S'espera que durant les properes setmanes el Boca Orelles vagin posant entre la gent gran dels diversos pobles i més persones es puguin beneficiar d'aquest servei, que possiblement li ha faltat difusió, sobretot pensant en la gent gran. D'altra banda, des de l'Ajuntament de Sant Jaume ja adverteixen que seguiran lluitant i reclamant per poder tenir un servei de banc permanent al poble. Aquesta, diu el seu alcalde, seria la solució real a aquest problema. I avui comencen les obres per col·locar arbrat i espais enjardinats a les voreres del carrer Mulleres d'Olot. Aquesta actuació està finançada pels fons Next Generation i està inclosa en el projecte Dinamització Comercial, Turística i Urbana d'Olot, centrada especialment al casc antic. El carrer Mulleres, situat entre el Mercat i la plaça Clarà, està d'obres. Des de l'Ajuntament creien que era una zona de la ciutat on li feia falta una millora. Aquestes accions contemplen col·locar un conjunt d'arbres a la vorera del carrer i també enjardinar tota la zona per tal de millorar la via pública i augmentar la sostenibilitat i l'economia circular, el comerç d'Olot, entre d'altres. Principalment l'actuació més important és la col·locació d'arbrat a tot aquest lateral de l'Hospital Vell d'aquí del carrer Mulleres fins a la plaça Clarà, i és les obres i les actuacions que començaran a partir de dilluns. També s'aprofitarà aquesta actuació per fer un desplaçament d'un col·lector i per tant això el que farà és que hi hagi un carril durant aquestes obres. Les actuacions de renovació i millora del carrer Mulleres provocaran alguns canvis en la circulació a peu i en vehicles, ja que s'haurà d'anul·lar la circulació del carrer, però en tot moment es mantindrà el pas de cotxes i motos per la carretera. També s'haurà de traslladar la parada de bus del carrer durant les setmanes que durin les obres. Aquestes accions s'emmarquen dins el projecte de dinamització comercial i les obres s'han finançat a través del fons Next Generation. Les impulsem amb aquesta perspectiva de que reforcin aquest comerç que trobem al centre de la ciutat i per tant és molt important per nosaltres que estiguin acabades, finalitzades just a finals de novembre, a principis de desembre, quan comença amb més força aquesta campanya de Nadal, i que per tant ja pugui contribuir a aquesta millora de l'espai públic. Es preveu que els treballs durin uns 2 mesos i estiguin finalitzats abans de finals d'aquest any. La prioritat del consistori és que la zona del carrer Mulleres estigui a punt per la campanya de Nadal del comerç local. I s'aprova definitivament el conveni de gestió urbanística entre l'Ajuntament i l'Incasòl per iniciar la urbanització de Sant Cristòfor. En el darrer ple, l'equip de govern va tirar endavant la proposta que implicarà una inversió de 344.000 euros per enderrocar edificis de la zona de Can Mas Llorenç al pont de Santa Madalena i 925.000 euros per fer el projecte d'urbanització d'aquell sector. A la darrera Junta de Govern local es va aprovar l'enderroc de diverses edificacions a Sant Cristòfor per un valor de 344.000 euros. Concretament es tiraran a terra els edificis del voltant de Can Mas Llorenç. Es mantindrà, de fet, la façana de Can Mas Llorenç, catalogada com a bé cultural d'interès local. També es va aprovar inicialment el projecte d'urbanització del sector per un import de 925.000 euros. En definitiva, que el que permetrà serà que l'Ajuntament es faci amo, per dir-ho d'alguna manera, de tot aquest sector. No? I un cop s'hagi de fer amo, via expropiació, no? L'Ajuntament d'Olot el que podrà fer serà procedir a fer la urbanització de tot aquest sector com a pas previ a la construcció dels habitatges públics. Dijous, durant el ple, es va aprovar definitivament el conveni de gestió urbanística amb l'Incasòl, que segons Güell consisteix a expropiar propietats a l'Incasòl a canvi de retornar aquests últims unes parcel·les urbanitzades, d'acord amb la modificació de planejament. El conveni el que diu és, val, vostè m'entrega aquestes finques amb aquest valor, jo els hi torno amb un altre valor, que evidentment el valor per als quals jo li entrego tenen més valor que el primer, perquè els hi entrego urbanitzades, i aquí hi ha una diferència. Hi ha una diferència d'aproximadament uns 280.000 euros. No? I vostès veuran que en el conveni l'Incasòl s'obliga a donar-nos a nosaltres 280.000 euros. Què en farem d'aquests 280.000 euros nosaltres? Doncs els ajuntarem amb la partida pressupostària que ja tenim, que està al nostre pressupost, per poder procedir a fer la primera part de l'urbanització que està prevista fer-la l'any vinent.
L'aprovació definitiva va tirar endavant amb els vots de l'equip de govern d'Activem Olot i Vox. El PSC hi va votar en contra. El seu portaveu, Josep Guix, va dir que aquests diners s'haurien d'invertir al barri vell i la CUP s'hi va abstenir, recriminant a l'equip de govern la poca aposta per fer més habitatge públic. Segons els càlculs dels cupaires, el 56% del sòl serà públic i el 44% restant serà privat. I l'Ajuntament de Riudaura tret per d'un mur de l'escola Lluís Castells perquè provocava inundacions. Fa un any i mig, quan l'escola va patir els últims aiguats, la direcció del centre va demanar un mur més alt. El consistori, però, ha decidit fer un baixant que desviarà l'aigua cap a la pista poliesportiva i al carrer i no entrarà a l'escola. Fa un any i mig, l'escola Lluís Castells de Riudaura va patir una inundació a causa d'una forta ploguda que va obligar a aturar durant hores l'activitat al centre. En aquell moment, la direcció de l'escola assegurava que era la quarta vegada en 15 anys que es trobaven en una situació d'aquest tipus i demanaven a les administracions col·locar un mur més alt a la part del darrere de l'escola perquè tota l'aigua que baixa del turó en dies de pluges fortes no entrés a les aules. Ara l'Ajuntament està completant una actuació que hauria de reduir les possibilitats d'inundació, intentant, diuen, que l'aigua no quedi en basada en un dels petits patis que hi ha entre les aules i sales de l'escola. S'ha fet amb aquest mur, ha estat retirar-lo una miqueta, de manera que l'aigua, quan plou molt, no faci piscina i vagi doncs, fluint fins a la pista poliesportiva de l'escola i acabi doncs, amb la, anant per la reixa del desaigua del carrer. Esperem que vagi bé. L'actuació ha tingut un cost per l'Ajuntament de Riudaura d'una mica més de 15.000 euros. I obrim plana de successos perquè aquest dissabte els Mossos d'Esquadra van evitar un enfrontament a Besalú amb una trentena de joves d'Olot armats amb katanes i barres de ferro. Pels vols de 8:45 del vespre es va produir una trobada entre una trentena de joves d'Olot, Besalú i Banyoles al municipi besaluenc. Tot plegat es remunta durant la festa major del poble on es van produir una baralla entre dos grups. Aquests es van tornar a trobar aquest dissabte o van quedar expressament per barallar-se amb tot tipus d'armes blanques, com ara ganivets, alguns d'ells amb fulles de 30 centímetres, katanes, ferros esmolats o cadenes de bicicleta, entre d'altres. Els Mossos d'Esquadra van evitar que hi hagués ferits i van detenir dos menors implicats. Segons l'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, a través de les xarxes socials, la coordinació dels efectius policials va evitar, molt probablement, una batalla campal. La cinquena edició de l'Olot.doc tanca amb una assistència total de més de 2.000 escolars. El director de la mostra, Joaquim Castells, destaca que s'han hagut d'ampliar les sales per fer-hi encabir a tothom. La programació adreçada a les escoles ha continuat amb l'èxit esperat, mentre que la dirigida a la població general no ha tingut una resposta tan bona. 20 dies a Mariupol narra la lluita d'un equip de periodistes d'Associated Press atrapats a la ciutat assetjada de Mariupol per documentar les atrocitats de la invasió russa. I el gran show, coproduït per la xarxa i Olot Televisió, ressegueix l'evolució de la darrera temporada del club patinatge artístic Olot, que va acabar guanyant el Mundial de Colòmbia. Aquestes han sigut les dues projeccions que han tingut més assistència. La cinquena edició de la mostra dedicada al cinema documental, l'Olot.doc, ha posat punt final a 5 dies d'intensa activitat amb 8 documentals i 7 ponències. El director de la mostra, Joaquim Castells, en fa un balanç optimista. Bé, molt bona. Realment hem millorat en tots els aspectes, sobretot amb assistència, tot i que amb seccions obertes de tot públic encara estem lluny d'omplir el 100% les sales, però la secció escoles ha sigut impressionant. O sigui, durant els 4 dies hem tingut 2.000 escolars. La secció per a les escoles ha estat experimentant durant els últims anys una gran evolució, tot i que és un èxit que no s'ha vist reproduït en la secció per a la població general. Castells destaca que de mica en mica cada vegada més gent està més familiaritzada amb el gènere documental. Perquè el gènere documental doncs, és complicat, tot i que oferim després de cada projecció una ponència, encara hi ha gent que considera el documental potser un gènere menor, no? Tot i així, sí que és veritat que hem millorat i molt les 4 sessions també obertes a tot el públic. El director de la mostra, Joaquim Castells, també ha reconegut que s'han vist obligats a ampliar les sales de cinema i en algunes ocasions projectar de forma simultània en 3 o 4 sales a la vegada. I aquest dissabte el barri de Sant Miquel ha estat de festa. Un dels actes protagonistes del cap de setmana ha estat, com no, el Ball Pla. Aquest 2024 complia ni més ni menys que 80 anys. La desfilada de vestits de paper, que enguany n'han realitzat 80, ha recorregut el barri amb molta animació i participants.
És un privilegi, a veure, no tothom pot dir que ha celebrat 80 anys en fent un acte, i aquest és increïble. Sí, aquí la gent de Sant Miquel, 80 i 180, el que faci falta. És el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de les activitats extraescolars. Són beneficioses? Hi ha algun número concret que sigui el correcte? L'accés pot arribar a ser contraproduent? De tot plegat, n'hem parlat amb la psicopedagoga Anna Rigat. En parlem després de la pausa. Fins ara. Un Olot amb les idees molt clares firma la segona victòria consecutiva. Els garrotxins van guanyar a Eivissa amb un golaç de Pau Salvans i un treball impecable de tot l'equip. Van superar un rival directe que tenia els mateixos punts i van treure el cap de la zona de descens. Els petits detalls marquen la diferència a Segona Federació. La prova és que tots els partits que l'Olot ha jugat fins ara s'han decidit per la mínima. El d'Eivissa no va ser cap excepció, però en aquest cas no es va decantar per un gol, sinó per un golaç. El que va marcar Pau Salvans al minut 34 de la primera meitat. L'acció de l'extrem vallesà, que va rebre d'esquenes a dins l'àrea, es va regirar i va clavar la pilota al pal oposat de la porteria d'Edu Frías, va fer justícia al bon partit que havia fet l'Olot fins aquell moment. Pedro Dolera va plantejar un partit diferent per adaptar-se al camp de gest artificial de Sant Rafel, va apostar per un 4-4-2 amb Xema Moreno fent parella amb Marc Mas a la davantera. I el punta madrileny va ser clau, descarregant, protegint i defensant pilotes. Amb aquesta victòria, la segona consecutiva, l'Olot va superar un altre rival directe, va arribar als 6 punts a la classificació i va treure el cap de la zona de descens. Ara empata amb el Cornellà en el lloc de play-out. Diumenge que ve, a les 5 de la tarda, intentarà allargar la ratxa contra el Lleida a l'estadi municipal, però abans, dimecres a les 9 del vespre, jugarà partit de Copa Catalunya al camp del Singuerlín, un equip de Santa Coloma de Gramenet que juga a Segona Catalana. I el Club Tenis Taula Olot perd el primer partit de Lliga contra l'Alacant. Els valencians han remuntat un 2-1 en contra i han sabut contrarrestar la perfecció, la força de Damien Provost i Jaroslav Smudenko. L'Olot visitarà el Pontevedra diumenge que ve. Un mal començament. Ni Damien Provost ni Jaroslav Smudenko han sigut suficients per sumar la primera victòria de la temporada. L'Alacant ha remuntat al Club Tenis Taula Olot aquest divendres i els olotins han encaixat la primera derrota del curs en la jornada inaugural de Lliga en el segon any a Superdivisió. I això que el maig ha començat bé per als de casa. Smudenko ha obert la llauna i s'ha desfet de l'Illo en només 4 jocs. En tot cas, l'ucraïnès reconeixia que cap partit serà fàcil. I hope we play better than last season. Chance. Why not playoff? Of course, if I have time to come many matches, but we hope we play good. Now this season league more strong. En el segon enfrontament, Arnau Pons, el nacional escollit per jugar el primer partit, s'ha vist superat per Badovski de forma clara. Més tard, Provost ha tornat a avançar l'Olot en un duel intensíssim amb Zatopska, que s'ha acabat emportant en 5 sets. A partir d'aquí, el Club Tenis Taula Olot ha anat de més a menys. Smudenko ha perdut sorprenentment contra Badovski en 5 jocs i Provost no ha pogut vèncer l'Illo. En el darrer i definitiu set, Arnau Pons ha tingut l'oportunitat d'empatar el partit. El català s'ha enfrontat a Zatopska i, tot i jugar amb molt bons punts, ha acabat perdent en només 3 jocs. Tot i la derrota, el coordinador del primer equip, Marc Costa, reconeixia que l'equip s'ha reforçat molt bé. Sí que volíem fer un pas endavant per poder consolidar la categoria. A part d'en Damien, que és un reforç de luxe per nosaltres, que ens farà tota la temporada, tota la Lliga. No serà com altres clubs, no? Que el seu reforç ve un o dos partits, marxa, en Damien jugarà tota la temporada. El Club Tenis Taula Olot visitarà la pista d'un Pontevedra que aquesta jornada inaugural ha guanyat el Borges. El partit serà diumenge que ve a les 10 del matí. Extraescolar sí, però amb equilibri. És el que diu la psicopedagoga Anna Rigat. Ara que ha començat el curs i la rutina, són molts els infants que també han començat les activitats fora de l'horari lectiu. Unes activitats que són molt positives i enriquidores, sobretot a nivell emocional i social, però que de vegades l'accés pot convertir-se en un problema.
Fa poques setmanes que ha començat el curs escolar per a centenars de nens i nenes garrotxins i amb ell també ha començat la rutina que ha de fer viable la conciliació de la jornada laboral. En aquest punt hi juguen un paper important les activitats extraescolars. Precisament d'aquesta qüestió n'hem parlat amb la psicopedagoga Anna Rigat. Són beneficioses? És contraproduent que un infant tingui 4 o 5 hores d'extraescolars diferents a la setmana? Rigat assegura que són molt positives i que no hi ha un número ideal, però que és important trobar, sobretot, l'equilibri. Si és possible, és beneficiós. També, a vegades, és això, quan són més petits, a vegades som els pares o mares, no?, que decidim les extraescolars per ells. A mesura que es fan grans, a vegades són els propis infants, no?, que demanen m'agradaria fer això, m'agradaria fer l'altre, i les extraescolars, des del meu punt de vista, haurien de ser espais de disfrutar, de passar-ho bé i de gaudir, no de continuar amb un esforç. Vull dir, hem de poder fer també l'equilibri com ara nosaltres. Quan sortim de la feina, a vegades hem de continuar treballant en algun aspecte puntual, però també tenim ganes de descansar i de fer allò que ens agrada. El cert és que moltes famílies recorren a les activitats extraescolars com a complement de l'aprenentatge escolar, però no s'ha d'ignorar que moltes altres hi recorren per una necessitat logística. I és que conciliar els horaris dels centres escolars, les famílies i el treball és de vegades tot un repte. Ser molt honestos, no?, i tenir en compte que generalment les extraescolars les tenim aquí col·locades per intentar conciliar la vida laboral amb la vida familiar. Suposo que, clar, inevitablement la societat canvia i el perfil de pares i mares també canvia, no?, i sí que és cert que a vegades potser el nivell d'exigència, no?, que a vegades es demana als infants potser és una miqueta superior. També és cert que el perfil de famílies ha canviat a nivell laboral, no? Vull dir, doncs, abans, fa doncs, 30 anys o 40, moltes mares no treballaven i potser no eren tan necessàries extraescolars. A dia d'avui, la majoria de pares i mares treballen i, per tant, també es veuen amb una certa obligació de tenir unes hores omplertes amb altres activitats. Anglès, alemany, bàsquet, futbol, robòtica, dibuix, teatre, dansa, música o natació són només algunes del gran ventall que els infants poden escollir després de classes. Rigat remarca la importància d'equilibrar la balança, un equilibri que depèn molt de l'edat de l'infant i també de la situació familiar, però assegura que si s'abusa d'aquest tipus d'activitats estructurades, els nens i nenes no sabran què fer amb el temps lliure. No sabran passar-se temps a casa, ni jugar sols, ni avorrir-se. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns. Un informatiu on hem anat cap a Sant Jaume de Llierca a parlar del nou servei de banca mòbil. Es tracta d'una mena de camió que farà parada al poble cada 15 dies durant una hora i mitja i permetrà, entre d'altres, fer gestions bancàries o treure diners. Des de l'Ajuntament celebren que la Generalitat hagi trobat una solució provisional a la falta d'aquest servei essencial. I també us hem explicat que aquest dilluns comencen les obres per col·locar arbrat al carrer Mulleres d'Olot. Serà una filera d'arbres i enjardinat a tota la vorera del costat de l'Hospital Vell, entre la plaça Mercat i la plaça Clarà. Les obres duraran fins a finals de novembre i hi haurà algunes modificacions de trànsit i la parada del TPO. I hem anat també a l'última de les sessions de l'Olot.doc per fer balanç. La cinquena edició del festival tanca amb una assistència total de més de 2.000 escolars. I en esports, l'Olot aconsegueix la seva segona victòria consecutiva. Els garrotxins han guanyat a Eivissa amb un golaç de Pau Salvans i un treball impecable de tot l'equip. Van superar un rival directe que tenia els mateixos punts i van treure el cap de la zona de descens. I ara sí, fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns. Tot seguit, com sempre, us deixem amb la previsió del temps amb en Lluís Miperet i després l'informatiu de les comarques gironines, l'Aldia, en la seva edició vespre. Nosaltres tornem demà. Bona nit.